Ostres, doncs això, quina feinada que hem tingut aquests 4 anys, no estant a la institució, la de denúncies que hi ha hagut, ha estat una murga. Sí, la veritat és que per poder acompanyar a totes les veïnes i organitzacions que han patit i que han tingut diverses necessitats que no han estat respostes pel districte, hem hagut de construir l'alternativa pensant en plens populars i sempre hem estat acompanyant totes aquestes lluites el millor que hem pogut. Doncs, si et sembla, les anem a veure, aquestes lluites, aquí al barri? Molt bé, vinga, anem. Doncs mira, la primera parada la tenim ben a prop de la Tereu, no hem hagut d'anar gaire lluny. L'OMS acaba de decretar la fi de l'emergència internacional de la pandèmia, però les famílies i treballadores continuen patint les conseqüències. Doncs el mes passat justament vam fer una jornada de cures on en Joan Hernández, que és el president de CAR, que és l'Associació d'Afectats per les Residències, de familiars afectats per les residències, comentava que només el 15% de residències compleixen l'ISO i que el 25% d'empreses de residències privades obtenen beneficis. Aleshores, nosaltres pel que apostem la CUP l'alternativa és per municipalitzar aquests serveis. Fem la següent parada aquí als Jardins de Bacardí, no? Per recordar una mica la lluita que hem tingut amb les cuines fantasma. En aquest espai dels Jardins de Bacardí vàrem fer un acte que no només era en contra de la lluita de les macrocuines, sinó que també el que estàvem denunciant era tota l'economia especulativa i l'economia de plataforma i posar en valor justament el comerç de proximitat i també l'economia social i solidària. Et sembla que estan aquí mateix a Bacardí al costat del camp del Barça parlem una mica de l'espai Barça, del recurs contenciós que hi van presentar, com ha acabat i com ho continuarem? Anem-hi. Vinga. I això de l'espai Barça què? Bé, nosaltres la sentència del Tribunal Superior no la volem veure ni viure com una derrota, sinó com una oportunitat. De fet, crearem una taula de seguiment de les obres del nou Espai Barça i hi ha algunes coses que les volem seguir lluitant i no deixarem de treballar per aconseguir una millor mobilitat per totes les veïnes els dies de partit i sobretot una de les coses que no renunciarem és a recuperar la Masia Can Planes, que és patrimoni del districte i patrimoni de la ciutat. Doncs mira, caminant ja hem arribat a Carles III. Recordem una miqueta tot el tema del nomenclàtor. Doncs sí, recordo la plataforma Recuperem els nostres noms, com va recollir tantes signatures per poder canviar el nom de Carles III per Ronda de les Corts i recuperar així el seu nom antic i sorprenentment el plenari de les Corts del districte ho varen rebutjar. El nostre vot hauria sigut favorable i tenim molt clar que no volem reis que ens representin, ni aquí al barri ni enlloc. Mira, la Panarra, aleshores a tot drap, no? Doncs sí, la veritat és que nosaltres denunciem tot aquest endarreriment d'obres que hi ha hagut per part del districte i esperem i exigim que la Panarra s'entregui com a màxim a les dates que estan establertes, juny del 2023, a més tardar després de l'estiu, setembre. A veure l'entrada com està. El que estaria bé i el que volem justament és que la gestió d'aquest equipament de joves pugui ser autogestionat per la plataforma infantil i juvenil de les Corts i no terceritzat per part del districte com és el que pretenen fer. I aprofitem que crec que és prou important comentar que justament l'esplai l'Olivera Rodona, que és un dels més antics del barri, per no dir el més antic, ara mateix està en una situació molt greu perquè no té un espai tancat on poder dur a terme la seva activitat amb tants infants que atén del districte. Aleshores, exigim que se'ls pugui donar aquest espai i puguin continuar. Aprofitant que estem ja a plaça del districte, et sembla que parlem de participació i els plens populars, una mica en relació a el que comentàvem quan estàvem a l'Ateneu? Doncs aquests 4 anys, la veritat és que la davallada ha sigut molt gran de participació ciutadana al districte, no ens ho posen fàcil, de fet jo diria que no volen que participem. Aleshores, si estem nosaltres a dins sempre és tot molt més fàcil, t'assabentes de coses, el tema dels permisos es poden agilitzar perquè avui en dia no ens donen ni permisos per fer actes a via pública, costa moltíssim. Com el Guillem Agulló. Exacte, com el del Guillem Agulló, que de fet ens el van negar per un tema polític, està claríssim.
Aleshores, el que volem fer és un districte molt més democràtic, molt més participatiu i, com vàrem fer nosaltres amb els plens populars, realment que la gent pugui venir a dir la seva i tot allò que necessita millorar tant a nivell comunitari o a nivell organitzatiu de cada una de les entitats. I tornarem. I aprofitant que acabem de parlar de plens populars i que continuem estant per aquí a la zona, aquí tenim Can Capellanets. Te'n recordes el juliol del 2021 que vàrem fer aquell acte amb la plataforma Salvem el Patrimoni de les Corts i Salvem Can Capellanets? Que vàrem fer una pregunta a totes les veïnes. Què esperes de Can Capellanets? Doncs sí, me'n recordo que va sortir per aclaparadora majoria que volien la preservació dels jardins i que fos un jardí obert a tot el barri. Aleshores, nosaltres, a més d'aquesta reivindicació, el que volem reivindicar i pel que volem lluitar és per l'expropiació de l'edifici de Can Capellanets, que està en mans de l'Arquebisbat, i poder fer un equipament públic per totes les cursenques i cursencs. Et sembla que, ja que parlem de patrimoni, anem cap a Colònia Castells? Sí. Mira, patrimoni. Si és que d'això se'n pot dir patrimoni. Sí, la veritat és que amb aquest nyap que hem fet de patrimoni de la memòria històrica de la Colònia Castells, de les poques memòries obreres que ens quedaven aquí al barri, no l'han salvaguardat i, de fet, no sé, nosaltres proposem que es pugui fer la revisió d'aquesta planificació d'obres i de disseny, tant així com demanen també la plataforma de Salvem Camp de la Creu, Colònia Castells. Aquest parc no té un símil al que era la colònia, per tant, no guardarà mai la memòria viva d'aquest espai. Doncs de Colònia Castells a Montnegre 46. Aquí estem al davant de l'edifici de Montnegre 46, que és un altre dels béns patrimonials que tenim aquí al barri, i volem aconseguir que no l'enderroquin i, a més, demanem que retornin al Camp del Moltó, que van treure en el seu moment i que suposadament diuen que està en l'arxiu històric de la ciutat. Aviam, suposadament. Jo crec que totes les Corts l'ha vist en el local magatzem de Festa Major. I això és vergonyós. I tots els solars que hi ha al voltant i que entren dins del pla urbanístic de Camp de la Creu, no volem que s'especuli amb ells i es construeixi habitatge públic, ja que és una necessitat molt gran que tenim no només al barri sinó a la ciutat, tant perquè es pugui emancipar el jovent com per acollir a totes aquelles famílies que també tenen dificultat per accedir a la vivenda. I una de les coses que ara ens estem trobant és que volen enderrocar les casetes del carrer Entença sense un pla d'edificació, d'obres, i el que no volem per res que hi hagi més solars buits. Per tant, exigim que no les enderroquin i que es puguin cedir per emergència habitacional. I de l'escola Paidella? Sí, l'escola Paidella, que la tenim just aquí entre Montnegre, l'edifici de Montnegre i Colònia Castells. Bé, veu perillar el seu pati i per un tema de les obres del parc de la Colònia Castells, i també el que demanem juntament amb tota la comunitat educativa és que el pati de Paidella no es toqui, que puguin mantenir el mateix pati. Si et sembla, doncs, parlant de patis, anem a veure què passa a la zona de Numància i la gent de Revolta Escolar? Anem-hi. I aquí el que ja és urgent és trobar una solució per la gent de Revolta Escolar. Ara a aquesta hora encara no baixem gaire, però espera't aquí una estona. Estem aquí al carrer Numància perquè, com demanen i exigeixen la Revolta Escolar, que són les AFAs organitzades d'escoles públiques d'aquí del barri, volem que es pacifiqui aquest carrer perquè hi hagi menys sorolls, menys contaminació i, al final, un espai molt més agradable pels nens i nenes que van a les escoles. També tenim el pavelló de la Illa, que volen fer la seva ampliació, però tenim el problema que, una vegada més, el districte no ha parlat amb les comunitats afectades. Per tant, exigim que hi hagi una taula on les mesures es puguin prendre de manera conjunta amb les AFAs de les escoles que estan directament involucrades, afectades per aquestes obres. Espero que el micro ho hagi captat, perquè ja... I podríem estar continuant passejant pel barri, perquè de lluites n'hem tingut, però ho hem d'acabar-ho. Doncs sí, perquè aquests 4 anys hem estat a peu de carrer acompanyant a veïnes i organitzacions que ens necessitàvem, i ara, aquest 28 de maig, demanem
que amb el vot ens facin entrar a la institució. Som imprescindibles dins de la institució. I entrarem. Doncs vinga. Vota la CUP. Meritxell, i nosaltres la catifa, a qui li posem? La catifa? A les veïnes? Xop sota la pluja, veig que al meu voltant es mulla i torna l'alegria al jardí.